primers de sentar-se, soc Pere Fuset, com ja sabeu, d'ací dos dies que faré 33 anys i fins al moment he sigut faller de base. I, òbviament, tinc una responsabilitat de l'Ajuntament de València com a portaveu del nou grup polític, com a regidor de Cultura Festiva, també conegut com a regidor de Festes, i també de l'Administració Electrònica. Però sí, us parlaré com a president de Junta Central Federal. Crec que és important destacar-ho perquè, com saben vostès, el reglament marca que ha de ser o bé l'alcalde o un regidor qui delegue, qui tinga la, mentre vostè o el que sigui desitgen, tinga la responsabilitat de presidir Junta Central Federal. A dia d'avui tinc jo aquesta responsabilitat, estic avui, i tractaré de fer-ho de la manera, de la millor manera possible, per a la qual cosa també us demanem la vostra cooperació i ajuda. No voldria tampoc començar sense fer un record a Miguel Gil, a qui en el passat li dedicarem un minut de silenci. Com sabeu, tresorer i també en aquest moment, entre moltes altres coses, vicepresident de Junta Central Fallera. Igualment, voldria fer també un agraïment, una vegada més, especialment a l'anterior Junta Directiva, als vicepresidents, a tots els delegats del sector, a tots els delegats que han deixat les seues responsabilitats, i fins i tot també a l'anterior president de Junta Central Fallera, el senyor Lledó, tal com li vaig transmetre a ells i a tots ells, de manera personal, el seu agraïment perquè, efectivament, han ficat amb encerts o amb errades, com els que tindrà aquest equip, però estic convençut que amb tota la passió del món han dedicat el seu temps a un repte tan apassionant com són les falles. Mireu, en alguna entrevista que he tingut l'oportunitat d'aquests dies de fer, he marcat, he explicat que jo crec que som tots conscients, especialment vosaltres, presidents i presidentes, que esteu ací sentats, que la figura del president de Falla, la presidenta de Falla, ha canviat molt els últims 25 anys. I a mi m'agradaria també que en aquesta nova etapa que s'obri, la figura del president del Junta Central Federal també canviarà. I això va ser, crec que la màxima novetat que tinguem en el món de les falles. Espero ser, per tant, un president no omnipresent i no omnipotent. Un president que abogui per la participació i per una sèrie de paraules que, més enllà de quedar molt boniques, crec que hem de dotar de contingut i en això també ens heu d'ajudar. Una d'elles és la corresponsabilitat i aquesta corresponsabilitat comença de manera de gestionar Junta Central Fallera dins de la pròpia casa i dins de la pròpia Junta Directiva. Per això m'agradaria que s'acostumarem a escoltar més d'una veu dins de la pròpia Junta Directiva que no sempre serà la meva. Òbviament també del diàleg. El diàleg comença així i no acaba així. Un diàleg que ha de ser, òbviament, de manera privilegiada, que és la responsabilitat que tenim també entre mans, en les assemblees, en els plens i en tots els organismes de Junta Central Fallera. Però que no ha d'acabar allà. Les estructures de Junta Central Fallera no poden ser murs que impedisquen mai ni el diàleg ni la participació. I la participació va ser clau. Va ser clau en un moment en què hem de fer pinya. Hem de fer pinya per aconseguir, entre moltes altres coses i molts altres reptes, que les falles siguin declarades patrimoni de la humanitat. N'hi ha marge per treballar i per fer que la millor festa del món encara siga millor. I això serà un treball i un repte que haurem de fer de manera corresponsable. Espero comptar amb la vostra ajuda, com comptareu els contactes de la meua i a través de la Junta Directiva. I per fer pinya i per dialogar, i per a fer més gran encara la festa, i per a sumar encara més gran la festa, no se poden tampoc estalviar dosis de reflexió. Reflexió veu alta. Caldrà repensar tot allò que cal repensar. I caldrà millorar tot allò que cal millorar. Els canvis, això sí, sempre han de ser per a millor i nascuts des del diàleg i des del consens. Un diàleg que també ha de ser dels dos murs. També hem de parlar amb la resta del veïnat. I dic la resta del veïnat perquè no existeix una dicotomia entre fallers i veïns. Els fallers també són veïns. M'agradaria que en aquesta època que comencem ara, les festes foren tractades com una oportunitat. I en això també demanaré especialment la col·laboració dels mitjans de comunicació. És important que generem titulars positius, perquè generem realitats positives. Les falles donem molt a aquesta ciutat, donem molt a aquesta societat, des del punt de vista econòmic, i no només econòmic, des del punt de vista social i cultural. Les falles són un motor de cohesió, són un motor d'integració. I ja serà un moment que la premsa, especialment la generalista, se doni compte d'això.
Però per explicar això també haurem de fer autocrítica, en més d'una ocasió. Hem de ser conscients d'això, que tenim un repte molt gran, que és fer pinya, i ser fer pinya requereix de tindre les mans obertes, les portes obertes i les finestres obertes. Com us deia, no vull avançar molt del, més enllà del que puc avançar, però estar ara, però sí vull donar un missatge de tranquil·litat. Un missatge de tranquil·litat per tot el que s'ha dit i tot, per tota aquesta literatura que encara que hem tingut molt de treball des de la delegació i des de la Fallera, doncs de vegades tens l'oportunitat de veure en Facebook, en Twitter, en WhatsApp. Tranquil·litat, calma. Com dic, els canvis han de ser millor i basats des del dia. Les tradicions, les festes, especialment les falles que són les que ara ens ocupen, compten amb tot el meu respecte. Per tant, aquests canvis partixen del que tenia per veure què és el que es pot fer millor. No vull avorrir-vos més en discursos inaugurals, m'agradaria començar a donar-vos informació respecte a algunes coses que la Generalitat requereix que